I ara què? Això ja ens ho han anat dient, no? D'aquí un parell d'anys, tornar a trepitjar la Lluna. Moltes coses, Marina. Ara no pararà, serà un no parar. Mira, perquè ara ja ve el retorn a la Lluna, que serà el 2028, segons els Estats Units. Ja veurem si poden assolir-ho. Jo tinc els meus dubtes que ho puguin fer a començaments d'any com ells volen. Per què? Perquè és una coreografia tremendament complexa de naus, on es necessiten naus d'Elon Musk i o de Jeff Bezos, que no estan preparades. Però dius I.O. Jeff Bezos i Elon Musk. Però això què és? Un concurs públic que s'obre? No, mira, era un contracte adjudicat per la NASA fa anys, només a SpaceX, només a Elon Musk. Jeff Bezos es va emprenyar com una mona i els va demandar a tribunals a la NASA. I va perdre Jeff Bezos, perquè va dir, com és que només adjudiqueu a un contractista? I la NASA va dir, mira, és que no tenim més diners, i van guanyar, vull dir, el tribunal no va donar la raó a Jeff Bezos. Però ara això s'ha canviat, i de fa mesos ja la NASA està dient, escolta'm, qui primer arribi, qui primer tingui les naus disponibles, aquell serà amb el que ho farem. I Artemis 3, que és aquesta missió de prova al voltant de la Terra en òrbita, han dit, i ho farem amb el primer. El primer que tingui la nau, sigui SpaceX o Blue Origin, que és la companyia de Jeff Bezos Aeroespacial, amb ells ho farem. Però clar, és que hi ha molt poc marge per fer això. Per tant, no parar, veurem tot això. Després veurem un munt de missions no tripulades cap a la Lluna, no tripulades, que començaran a deixar material de construcció de la base que els nord-americans volen inaugurar l'any 2030. En plan Lego, saps? Trossets de material allà. Després veurem una missió cap a Mart, no tripulada, que s'ha anunciat pel 2028, amb reactor nuclear dins de la nau, i una nau que, tal com entri a l'atmosfera de Mart, deixarà caure petits helicòpters que exploraran volant Mart, copiant l'helicòpter que ja tenim a Mart i que ha volat 72 cops per l'atmosfera marciana. És a dir, ara serà ja això un no parar per part dels nord-americans. Mentre el projecte silenciós de la Xina, ells van fent, i ens diran el que voldran en el moment en què voldran. I quan ens diguin alguna cosa serà grossa la cosa que ens diran.